en Jordi, el quart dels nostres fills, doncs ja sabeu que va patir un càncer molt, molt fort, però ell no es va desanimar mai i va lluitar fins l'últim dia i va aconseguir, doncs mira, un record que ha deixat i que encara se'n recorden, fa 10, bueno, és el desè memorial, però fa més anys que es va morir, això vol dir que els seus amics encara el recorden i no paren de recordar-lo i de fer-li homenatges com ara aquest, que ja veieu, hi ha un ambient meravellós, amb un èxit de públic i de participants com mai havia sigut. Jo dono les gràcies a tots els seus companys, que encara l'estimo.